Daniel Cassany, benvingut a Terrícoles. Bona hora. Assagista, professor, investigador i autor de diverses monografies al voltant de la lectura. Avui portem l'última d'elles, Laboratori Lector, un llibre que no és només un llibre, és una proposta d'activitats, no? És a dir, per avaluar, per dir-ho així, les capacitats lectores. Són uns juegos reunidos, no són hyper, són uns jocs reunits d'experiments, d'experiments jugant amb el fet que quan llegeixes un llibre pots experimentar tu mateix, amb el teu cervell, en la teva carn, el que vas vivint amb els ulls, amb el cervell, amb el record, amb la memòria, amb l'avaluació de la lectura, etc. Estem parlant, perquè la gent se'n faci una idea, del tipus de jocs, per exemple, que a vegades hem vist, no? de lletres barrejades, que aparentment és incomprensible, però que, tot i així, l'ull humà, evidentment el cervell, està prou entrenat com per desxifrar què diu allà. No? És a dir... O de ser capaç de donar-te de les coses que no es diuen, però que estan comunicades o que estan implícites, o de poder detectar doncs, alguna paraula que no encaixa amb una frase, o de poder, no sé, detectar diferències culturals en l'explicació d'un fet, tota mena de jocs en molts nivells diferents, perquè la lectura és molt interdisciplinària. Dit una paraula, a mi em sembla clau, que és cultural. La lectura no és un acte innocent, és sobretot un acte cultural, i per tant, el mateix text en dues cultures diferents no té res a veure. Sí, la lectura és l'ús de l'escriptura, i l'ús de l'escriptura és l'origen de la nostra cultura, de moltes coses, de potser les coses més importants, com poden ser la ciència, per exemple, el dret, que ens fa la democràcia, la nostra percepció científica, la capacitat d'anar endavant i endarrere en la planificació del discurs, són coses que s'han desenvolupat a través de l'escriptura, que ens venen dels mesopotàmics o de Mesopotàmia, dels grecs, i que estan en l'origen del que entenem avui com a la nostra activitat cultural. Clar, tu fa molts anys que t'hi dediques, amb aquesta investigació, i sempre he pensat que, igual que la filologia pura, no? Partim d'una... És a dir, és una eina, és un artifici, perquè l'eina, la parla, és un regal, és un do natural, és una eina natural, és com anar conduint. Si un pensa com està conduint, és una cosa automatitzada, que fem gairebé la lectura també, arriba a ser una eina, una activitat automatitzada, i en canvi, en el teu cas, és un metaassaig, en el sentit que estàs analitzant un mecanisme que per tothom és natural, i tu dius, no, però parem atenció a coses que potser quan estem llegint no ho fem, no? Sí, el meu camp de treball és el que se'n diu l'alfabetisme, la lletra, l'escriptura, la cultura escrita. En anglès fan servir la paraula literacy, que és de difícil traducció, i bàsicament abasta doncs, tot el que és els efectes que produeix l'ús dels signes gràfics, no? Que en la nostra cultura és molt important perquè està vestida sobre això. No? De fet, jo crec que, per exemple, una manera d'avaluar el grau de desenvolupament d'una comunitat, d'una ciutat, és veure quantes coses escrites hi ha al carrer. Si tu passeges per Tòquio, hi ha moltes més coses escrites que per Barcelona. I si te'n vas després al Caire, hi ha moltes menys coses escrites que a Barcelona, per exemple. No? És a dir, alfabetització, l'ús de l'escriptura, de la cultura derivada de l'escriptura, és en tot, en la literatura, però també en les matemàtiques, també en l'activitat comercial. L'escriptura va néixer com a activitat comercial per marcar precisament els excessos de collites i els intercanvis que hi havia entre els pagesos a Mesopotàmia. No? Doncs tot això està vinculat amb l'ús dels signes gràfics. És curiós perquè estem cansats de fa mil anys de sentir aquest tòpic de la cultura de la imatge, no? Vivim en la cultura de la imatge, i en canvi tu reivindiques i estudies la cultura de la grafia. Bueno, és que la imatge és una imatge elaborada amb planificació, amb l'ús de la grafia. Llavors, el meu proper projecte de recerca, que acabo de presentar ara, a veure si ens el donen, és sobre l'ús dels vídeos, i l'ús dels vídeos es basa en l'escriptura. I tu tens unes preguntes preparades aquí que m'estàs fent, jo tinc unes respostes més o menys elaborades que potser no estan escrites, però que mentalment les he pensades i que les he repetides altres vegades. Llavors, anem cap a un futur en què probablement l'epidermis és oral, és parlada, però la lògica és escrita.
malgrat que aquests vídeos siguin pràcticament omnipresents, no? És a dir, perquè una de les coses interessants, i al llarg dels teus molts llibres també es veu la irrupció de les noves eines, les noves tecnologies, i tu sempre has incorporat els nous mecanismes al teu estudi, no? És a dir... Sí, a mi m'agrada estudiar el que passa avui, no el que passava fa 20 anys. Llavors, el que passa avui és el que fan servir els joves, no? Llavors, m'interessen els joves, m'interessen els nadius, els residents digitals, els fans, els friquis d'internet. A mi m'agrada estudiar què és el que fan, intentar entendre com ho fan, com desenvolupen aquestes habilitats, no? I aprendre'n d'ells. I el diagnòstic no és del tot pessimista, és a dir, no ets un apocalíptic. Seré? No, no, jo crec que aquesta idea de dir, tot va malament, ja s'està perdent la lectura, ja s'està perdent l'escriptura, no, són discursos molt, molt adherits a unes determinades pràctiques, el món va canviant, cap tecnologia ha desaparegut, tot es va reacomodant, el que jo estudio potser són els més avançats, els més sofisticats, és un percentatge petit, això també és interessant, però és una mica la perspectiva de cap on anem, no? Què és el que estem fent, i això també ens permet entendre què és el que fan els que ho fan millor i com podem ensenyar els que no ho fan encara tan bé, és una estratègia també per millorar l'educació. Tu que, a més, ets un home viatjat i que has impartit cursos i has estat convidat a diferents països, et preguntaré per això que acabes de dir, els que ho fan millor. Els que ho fan millor, tenim algun lloc on emmirallar-nos per dir, ei, potser aquest és el model que ens convé com a cultura? Els que ho fan millor en termes d'escriptura, de cultura. Jo diria que quan en saps més, potser costa més trobar gent que en sàpiga més, però tens més nocions de quines coses t'interessen, quines coses són més avançades, i potser tens més consciència de com pots anar millorant de mica en mica. A veure, les comunitats asiàtiques són molt més lletrades que nosaltres. L'escriptura és molt més important al Japó o a la Xina que no pas aquí. És a dir, aquest matí m'estava entrevistant amb una doctoranda xinesa que estava prenent unes notes manuscrites en una molesquina així petitona, que jo sóc incapaç de fer-les. Ella pot llegir en, com a mínim, dos sistemes d'escriptura, els ideogrames xinesos i l'alfabet romà o fenici que fem servir nosaltres, no? Nosaltres, que podem ser molt plurilingües, molt viatjats i molt cultes en altres coses, només sabem llegir amb un sistema d'escriptura, la majoria de tots nosaltres. En aquest sentit, som molt pobres. I el mite del nord, Daniel, encara funciona? El mite del nord, vols dir d'Escandinàvia? Això ho dic. Que en altres casos, el model escolar i model bibliotecari, per exemple, és tan reivindicat? En algunes coses, potser sí. No sé, potser també quan viatges més o coneixes més gent, d'alguna manera relativitzes això, no? Ja no ho veus tan fantàsticament, no? Quan jo tenia 20 anys, sí, anava a Alemanya, al nord, no? Anava a buscar a les llibreries franceses, doncs, llibres, etc. No? En canvi, ara potser ja ho veus amb una perspectiva més àmplia i dius, sí, això és veritat, però hi ha moltes altres coses que no m'agraden tant, que prefereixo la manera de pensar d'aquí, no? Que m'agrada més la cultura que tenim aquí, no? No sé, viure a Estocolm, per exemple, un col·lega meu catalano-valencià em deia que era terrible, no? Que era pitjor que viure a Alemanya. En un sentit de... Potser que sí, hi ha algunes coses que estan bé, però n'hi ha d'altres que dius, mira, no m'hi veig allà vivint. Tot clar. Per tant, continuem des d'aquí. I tornant al laboratori lector, també expliques, parles de les diferències, parles de tots els mecanismes que fem contextuals, no? que tenen a veure al voltant del fet mateix de la lectura i de la lectura de diaris, no únicament de la lectura literària, després entrarem a la literatura. No sé si tens la sensació que sovint es perd de vista aquesta idea que llegir és una activitat ideològica i que, per tant, els diaris és potser el cas més clar, no? Que són plens d'ideologia. I val la pena recordar això, no perdre de vista el context. És que venim d'una època en què això s'entenia molt diferent. Venim d'una època en què es pensàvem tots que llegir era adquirir coneixements, no es qüestionava que llegir dugués ideologia. De fet, la idea era la llengua escrita reflecteix la realitat i transmet idees principals que són certes. I els nanos a l'escola el que feien era subratllar-les, memoritzar-les i creure-se-les. Això era llegir.
també eren altres èpoques, altres èpoques en què hi havia pocs textos escrits, potser no teníem democràcia i, per tant, doncs, s'escrivien les coses d'una determinada manera i no hi havia cap altra manera de veure-les. Ara això ha canviat molt. Vull dir, ara vivim en la sobreabundància, qualsevol escriu el que pensa i ho publica a internet, i el que ens interessa precisament és la confrontació entre diversos punts de vista, la diversitat, i que cadascú desenvolupi el seu punt de vista més coherent amb les seves conviccions, amb la seva lògica. No? Per tant, doncs, la perspectiva crítica, en el sentit de descobrir la ideologia que tenen les coses, és molt més important avui. És molt més important perquè, doncs, cada vegada tens més responsabilitat, has d'anar a votar, has de defensar el teu criteri, doncs, en determinats fòrums, has de tenir idees clares, i això exigeix, doncs, ser conscient de com són les coses i poder entendre quan llegeixes un diari o quan llegeixes un altre què és el que està passant. O com canvia el mateix diari. Els diaris van canviant en funció de qui els va comprant. No? Mm-hmm. Els diaris defensen els interessos de les persones que els paguen. Per tant, com que es van venent i van comprant uns altres, van canviant. I això ho hem anat veient aquí a casa nostra. No? Claríssimament. Llavors, des d'aquest punt de vista, és molt més important. No? Avui hi ha més mentides, hi ha més exageracions, hi ha més manipulacions que abans. Perquè abans no calia escriure ideològicament per manipular. Hi havia lleis, hi havia pistoles que obligaven a la gent a fer unes determinades coses. En canvi, ara, això suposadament ja no és així, i la manera de convèncer és a través, doncs, dels discursos. És que nosaltres vam créixer en un model on era relativament senzill col·locar etiquetes. No? Tu deies als diaris que cadascú pertany a un lloc i tu podies saber. Això és Prisa, ja sé per on van. Vocento, ja sé per on van. Aquesta altra... Però ara tu parlaves de sobreabundància, no? La famosa infoxicació. Internet és ple de criteris i les xarxes plenes d'opinions anònimes i a vegades en veus, reconegudes o no. Però en tot cas em preguntava, Daniel, com s'ensenya una cosa tan complicada com el criteri? És a dir, com des de l'acadèmia, des dels instituts, des de la universitat, ensenyem a cribar, a discriminar, ara que ja no són tan fàcils les etiquetes, eh? No, són complicades. Doncs bàsicament ensenyes a tenir una actitud suspicaç, desconfiar de tot, a no creure d'entrada res, a buscar confirmació de tot. Ja no fas classes magistrals explicant les veritats, sinó que fas classes d'alguna manera exposant com són les coses i plantejant diversos punts de vista. A vegades jugues amb els alumnes, per exemple, jo a vegades els dic, escolta, avui explicaré tres mentides, a veure si les trobeu, que és el que havia fet amb algun llibre, també. Uh-huh. Perquè per situar el lector o l'estudiant en una situació de desconfiança, no? I no estic llegint l'expert, aquest senyor que ha investigat tant i per tant me l'he de creure, no. Fins i tot en aquest senyor tu has de tenir una actitud suspicaç, has de revisar tot el que està dient. I revisar segons les teves conviccions per veure si estàs d'acord o no, i en el moment que trobis un desajustament has de començar a explorar si estàs d'acord o no, o buscar més informació per confirmar el que t'està dient. Aquesta seria la idea. Llavors, a partir d'aquí, doncs, hi ha moltes maneres de fer-ho. Doncs, el documentalisme, els documentalistes, per exemple, ens aporten criteris per esbrinar, doncs, no sé, si un determinat web, per exemple, és cert o no, o ens està enganyant o no. Per exemple, un criteri primer que ens donen és el de buscar l'autor. És el primer que has de fer quan tu trobes una cosa a internet, és buscar qui ho ha fet. No buscar les idees principals i subratllar-les, no. És buscar qui ho ha fet. Qui ho ha fet i què pretén. Perquè si s'ha pres la molèstia de fer un web per explicar-nos això, o de publicar un post per parlar d'això, és que té alguns interessos. I els interessos sempre és un entramat de diverses persones que tenen interessos contrapostos i, per tant, el que has de fer és situar aquella persona en aquest context. Llavors és quan realment entens les coses. Clar, en això hi ha un cas que funciona, no sé si potser és l'única excepció vàlida o fiable, que tu també el cites en el llibre, parles a la Wikipedia, on, si tu et pares a buscar l'autor, tindràs dificultats per trobar-lo. I, en canvi, és una font perfectament consultable i perfectament vàlida. Evidentment, podem aprofundir, podem anar més enllà, podem... No tot el 100% segurament és exacte, però déu-n'hi-do el grau de fiabilitat. No? Sí, Wikipedia és una bona font. Això no vol dir que sigui perfecte, però la idea que les enciclopèdies en paper són millors és totalment ingènua. De fet, el que ens ha ensenyat Wikipedia és que el paper també tenia errors. Llavors, el que hem de fer és llegir Wikipedia
amb diverses llengües, contrastant el que ens explica amb una llengua, és a dir, un concepte amb una llengua i amb una altra, i nosaltres doncs, de seguida podem consultar-ho en català, en castellà, en francès, en anglès, i veus de seguida que no s'expliquen de la mateixa manera les coses. I això ja t'ha de fer veure aquest fet d'una manera més complexa. No? Després pots mirar-ho històricament, vull dir, com s'explicava aquest mateix fet fa 5 anys. Perquè, clar, la percepció que tenim de moltes coses no és igual. La percepció que tenim de l'homeopatia, avui, per posar un exemple científic, no? pseudocientífic, o la percepció que tenim del matrimoni gay, o de, no sé, de la sal, menjar amb sal, per exemple, que és molt perjudicial, dèiem abans, i ara resulta que no ho és tant, per les malalties cardiovasculars, doncs tot això va canviant. Llavors, el fet de veure com era Wikipedia fa 5 anys o fa 10 anys, també et fa entendre un determinat contingut d'una manera diferent. No? També pots veure Salvador Espriu en català, en castellà i en anglès, i veure com és percebut en un altre lloc, Salvador Espriu, per exemple, no? Per posar un exemple. No? Llavors, Wikipedia és un excel·lent instrument per intentar entendre com funciona la comunicació i la construcció del coneixement en un món petit i complex com el que ens ha tocat viure. La democratització famosa també de la informació, no? Que tothom, és a dir, tothom pot aspirar a ser de Lambert o Diderot o qualsevol d'aquests il·luminats, en el sentit positiu del terme, per això, pel somni de l'enciclopedisme, no? De la difusió del coneixement. El problema és quan el coneixement és abusivament ampli, és quan ja no... Sí, tu et pots convertir en un wikipedista, en un voluntari, i pots col·laborar amb Wikipedia, i és un bon exercici. Però, clar, t'adones que immediatament després en vindrà un altre i modificarà el que tu escrius. Per tant, la teva aportació és, d'alguna manera, l'aportació que fa una abella en la construcció d'un rusc. Per tant, tu ets una abella al costat de milers d'altres abelles. No? Aquesta és la teva situació en el món. Anem a una altra aportació, que és la literària, estrictament. També li dediques un capítol a la literatura, que té... Estem parlant de vegades de quantificacions, de tot aquest tipus de... I si hi ha alguna cosa difícilment quantificable és la dimensió afectiva de la literatura. I tu parles de com a cadascú de nosaltres, i en el teu cas particular, de la poesia, i poses exemples de poemes, no? Com en el teu cas, doncs, t'ha anat servint, ajudant, acompanyant en diferents moments vitals, no? A mi la literatura m'ha ajudat molt, i em continua ajudant molt. La meva vida és molt més interessant gràcies al que he llegit com a lector, no? I la poesia doncs, m'ha ajudat en moments molt difícils de la meva vida, doncs, que has perdut gent important, que han passat coses molt desagradables, i el fet de trobar doncs, uns versos escrits per una altra persona en un altre context que et permeten doncs, intensificar, que et permeten extreure les emocions que tens, verbalitzar-les, sentir-les, escoltar-te-les tu mateix, doncs, fa que et sentis molt millor. I això al llarg del temps, al llarg del temps, no? Però també, per exemple, m'interessa molt el teatre, no? Soc un gran seguidor de teatre, intento anar doncs, als bons espectacles cada any de teatre, i el teatre també doncs, és una manifestació fantàstica per poder doncs, aprendre, per poder veure altres realitats, per poder, d'alguna manera, treure de dins teu també, no? Sentiments que poden estar allà guardats. I l'altra cosa que també m'apassiona molt és la literatura negra, les novel·les negres ambientades en ciutats estranyes, que, a part d'explicar doncs, una trama detectivesca, retraten el món d'aquella part del món, no? Que no té res a veure. No? Això ho vaig descobrir llegint els suecs, els novel·listes suecs, que em va sorprendre veure doncs, que hi havia un assassinat en un poble i que tothom s'escandalitzava, no? Tothom ho trobava una cosa terriblement lamentable. I vaig dir que curiós, no? Jo que estic acostumat a llegir novel·les del Dashiell Hammett o ambientades als Estats Units, no? El segle passat, i allà on tots eren uns pòtols, tots eren uns alcohòlics, i tothom trobava normal que la gent es matés i es morís. Doncs trobar una societat acomodada i normal, més semblant a la teva, no? Doncs és fantàstic. No? Jo vaig dir, mira, això m'agrada. I a partir d'aquí, doncs, jo crec que la literatura et permet créixer com a lector, no? Et permet ser altres persones, et permet treure el que portes dins, i en aquest sentit és un tipus molt estimat de literatura.
És a dir, potser quantitativament doncs, no llegeixo gaires pàgines de literatura o tantes línies com voldria, perquè he de llegir doncs, molta literatura tècnica, científica, burocràtica, però qualitativament és molt important. I tu ets capaç, ara em preguntava, de fer aquesta operació, com dir-ho, concentradament, no? Et deia abans el cas del filòleg, que a vegades m'imagino que no pot, li és impossible llegir un text o sentir fins i tot un discurs sense meta-analitzar-ho, estaria dins, o el conductor d'autoescola, el professor, que sense adonar-se'n doncs, està pendent del canvi de marxes. No? I en el teu cas, des de la literatura, és com a lector innocent, o la innocència ja fa molts anys que està perduda. No, jo crec que l'he recuperada. Això ho feia molt el... No sé, fa molts anys, potser quan tenia 20, 30 anys, que realment sí que en aquell moment, potser perquè em sentia més insegur de mi mateix com a lector o de mi mateix com a lingüista, doncs tenies una tendència doncs, a anar avaluant-ho tot, no? I falta un pronom feble. Oi, mira, vull dir, aquest és un barbarisme, no? Però amb els anys jo crec que vas perdent una mica aquesta capacitat de... O la vas desactivant més que perdent, perquè si m'ho proposés suposo que ho podria continuar fent, no? Però vas enfocant les coses cap a una altra banda, no? Cap a una banda més del significat. En el fons el que jo crec que importa més no és tant si una paraula és o no és correcta o si aquella construcció està ben escrita o no, sinó el significat que t'aporta allò, no? Que és més la profunditat, no? El sentit que li dones en un moment determinat. I des d'aquest punt de vista, jo crec que la meva experiència lectora doncs, s'ha anat aprofundint i ha deixat de fixar-se en l'epidermis i ha entrat més a fixar-se doncs, en el sentit global. També et desempallegues una mica de determinades obligacions. No? De dir, he d'acabar el llibre, estic obligat a acabar-me ja. Si no m'agrada, l'abandono i ja està. Aquestes alçades de la meva vida ja no tinc deutes, ja no he de demostrar que m'he llegit això, allò, altre, senzillament. I he perdut la vergonya, dic, mira, doncs no ho he llegit, mira, no m'ha agradat gens, em sap molt de greu, però no sóc tan culte com semblava. És interessant que puguis anar més enllà o que puguis llegir, per dir-ho amb un títol teu, rere les línies, no? És a dir, que puguis entrar més al marge de la forma, diguem-ne, fins a aquest punt i convertir-ho en una lectura experiencial. Sí, també aprens a quedar-te amb les coses que t'interessen, no? Jo recordo quan començava a anar al cinema, els cinemes d'Ari Aixaig, els pobles, no? I oi, veu una pel·lícula molt bona, vinga, va, anem a veure la pel·lícula. Doncs sorties allò al cap de dues hores, que t'havies avorrit com un ostre, no entès res. Però, bueno, vinga, va, informem-nos, adquirim la nova cultura, no? Això els crítics diuen que és molt bo. Jo crec que amb els anys això també ho vas perdent. I vas dir, mira, segurament és una gran pel·lícula, però jo no tinc ganes de veure-la. A mi el que m'interessa és això. Uso la literatura per desenvolupar-me personalment, per divertir-me, i tinc unes limitacions. Per tant, les assumeixo, les conec, em sento més feliç sabent-ho i el que em proposo és anar a disfrutar. Per tant, el meu problema no és tant trobar algú que em recomani la millor novel·la de l'any, sinó la que em pot agradar a mi, segons els gustos que tinc. I en l'àmbit de la investigació, abans deies, no?, que has presentat aquest projecte que té a veure amb els vídeos i així, i el centre d'estudi actual, al marge d'aquest projecte futur, què és el que et preocupa, què és el que t'ocupa, més ben dit, ara mateix? Bueno, hi ha temes calents, no? Hi ha sempre temes calents. Un dels més clars és internet, tots els efectes que provoca internet, no? Llavors ja estem superant una mica la fase inicial, no?, la fase dels grans titulars, no? de les grans preocupacions, desapareixerà el llibre, no? Internet, doncs podem accedir a tot, el canvi cultural, i estem començant a veure doncs, que dins d'internet hi ha coses molt diferents, que el comportament de la gent varia, no? Estem en una fase ja més tranquil·la, i per tant una font clara d'interessos és aquesta. No? I jo vull dir, una de les hipòtesis que tinc és que l'escriptura s'està convertint en una eina de treball interna que té poca presència dalt de l'escenari, però que continua sent molt important, perquè vull dir, jo no veig cap dels meus estudiants que elabori contingut parlant. Al capdavall tot queda reflectit
en un text escrit. Una altra cosa és que després aquest text escrit s'executi oralment, que vinguin uns actors, que el posin a dalt d'un escenari o que s'enregistri, però la gènesi és clarament escrita, alfabètica, alfabetitzada. I per tant, doncs, d'alguna manera, la gent més jove jo crec que està començant a substituir l'escriptura pel vídeo. O, dit d'una altra manera, està embolcallant l'escriptura amb un vídeo. Però l'escriptura és a dins. Aquest punt performatiu, sí. Que va segurament amb l'edat, no? I amb un sistema de comunicació que ells fan servir, que són les xarxes. Últimament també s'han publicat algunes monografies sobre la conveniència de sortir-ne, perquè bàsicament segresten l'atenció i diverses coses més. Tu amb això series partidari de... Jo crec que s'ha de ser molt pràctic i entendre que totes aquestes eines són això, són eines, no? Llavors tu has de dirigir la teva vida. Potser la diferència és que avui tens moltes més coses que t'arrosseguen, és a dir, vius a dins d'un riu amb molta més intensitat, on les aigües baixen amb molta més força, i per tant tu has de saber prendre consciència de què és el que t'interessa, què no t'interessa, i prendre decisions d'una manera totalment lliure i sense cap problema. I dir, mira, doncs això és que no m'interessa gens, no? I per tant, doncs, que la gent s'ho passi molt bé aquí, però no he de ser tot arreu, no? I decidir què és el que vols fer. També, tampoc has de mantenir els mateixos criteris sempre. Jo, per exemple, ara ho tinc tot doblat, perquè, clar, com que necessito investigar sobre això i necessito tenir un perfil per comunicar-me amb tots els meus informants, llavors tinc un perfil públic i llavors tinc tot privat, no? Que és per comunicar-me amb els meus amics. Ara no m'imagino, el dia que em jubili, jo crec que llançaré tots els perfils públics i em quedaré només amb els privats, no? O potser algun dia me'n canso i dic, mira, ja m'he cansat de fer això, per tant ho tanco tot i avall, no? Vull dir que en aquest sentit jo tampoc. Sí que és important que cadascú avaluï el temps que dedica a cada cosa i el que li aporta, allò. El que li aporta, si no t'aporta gaire, dius, bé, doncs fora, ho traiem, no? Però jo crec que trobes temps per tot el que t'interessa, si realment t'interessa. Sens dubte. En tot cas, celebrem que la teva vida digital no t'hagi tret el temps per continuar investigant i publicant part de les teves investigacions. Per tant, gràcies, Daniel Cassany, per convidar-nos a aquest laboratori i als que vindran, i gràcies per compartir-lo. Moltes gràcies a vosaltres. Fins una altra.